La distribució de la pinya, la correcta col·locació de la faixa o l'equilibri en un castell són alguns dels conceptes castellers que han après els 20 nens i nenes de la Creu Roja que han participat al taller que s'ha fet al local dels Xiquets del Serrallo. Gràcies a la tasca de Creu Roja, nens refugiats i de famílies amb pocs recursos poden gaudir d'espais lúdics i educatius a l'estiu. Amb la col·laboració dels Xiquets del Serrallo han après més sobre la nostra cultura i de la història i funcionament dels castells. Y hoy hacemos un taller de castells con los niños porque son de varios países diferentes y nos ha parecido bonito que conocieran un poquito la cultura catalana. Les están haciendo también probar de subir, les han vestido con las fajas, les han puesto todos los accesorios y tal, entonces pues se lo están pasando bastante bien, la verdad. Tots els infants han volgut ser partícips i s'han mostrat amb valor de pujar un pilar, de mantenir l'equilibri i de treure força per suportar pes. Tallers com aquests no només ajuden a conèixer la nostra cultura, sinó que també serveix d'eina integradora per a nens amb risc d'exclusió. Té la funció d'acostar al món dels castells a nens i nenes que no tenen tants recursos socials o que tenen algun problema familiar o refugiats. Per tant, nosaltres entenem que els castells és una eina integradora a nivell social i un lloc on s'accepta tot el tipus de diversitat i per tant tothom aquí té un lloc i una cabuda a la colla. Creu Roja Joventut té programades altres activitats per aquest estiu diferents a la realitzada aquest matí. Tot i això, de ben segur que aquests nens i nenes voldran repetir aquesta experiència.